Connecta. La comunitat d'UAB Idiomes. Hola a tothom! Tornem a estar aquí amb vosaltres per presentar-vos les activitats i recursos gratuïts que teniu per practicar llengües aquí a l'Autònoma. Aquest mes de desembre és un mes una mica especial perquè és bastant curtet, arriben ja les vacances de Nadal, així que no tenim programada cap activitat. Però us recordem que sempre podeu posar-vos en contacte amb nosaltres si el que voleu és fer un intercanvi lingüístic. Us podem buscar una parella lingüística. Com ho podeu fer? Doncs si veieu en aquesta pàgina del nostre web hi trobareu un formulari en què ens podeu demanar informació de les diferents activitats que tenim per practicar llengües. Una vegada l'ompliu, nosaltres ens posarem en contacte amb vosaltres i us explicarem quines són les opcions i les possibilitats que teniu. Com que no tenim cap activitat concreta, el que sí que us volem ensenyar és un catàleg de recursos lingüístics que us poden ser molt útils si el que voleu és practicar llengües. Hem aglutinat en aquest catàleg més de 30 productes que hem elaborat des dels diferents àmbits del Servei de Llengües. Això ho podreu trobar al blog del Servei de Llengües. I com veieu aquí, us poso algun exemple, podreu trobar el nom del recurs, una petita explicació, una descripció i l'enllaç al recurs. Està ordenat per ordre alfabètic i, com us he comentat, hi ha recursos dels diferents àmbits que treballem al Servei de Llengües, des de formació, correcció i traduccions i dinamització i avaluació també. Això el podeu trobar al blog del Servei de Llengües. I res més, només em queda desitjar-vos unes bones vacances de Nadal, encara queda una miqueta, però la propera vegada que ens veurem ja serà el 2020 i arrencarem segurament aquest any amb molta força. Que vagin molt bé les vacances i ens veiem a la xarxa. Adéu!